Aquest agost, com molt bé ha dit el periodista Vicent Partal, s'ha fet evident la deshumanització extrema de la nostra societat. El sentit moral que implica aplaudir obertament l'aniquilació d'un poble, d'un col·lectiu de persones, d'una ideologia, posa de manifest la catadura moral en què s'han situat els nostres governants globals. Aquest primer dia de setembre ens ha situat en el dia 335 en què va tenir lloc la gota freda sense que el molt deshonorable president hagi mostrat cap habilitat social. La població siriana viu les conseqüències de la guerra en la jornada 250 i les organitzacions mundials s'han mostrat ineficaces davant la invasió de Putin durant els 1.257 dies que porta en marxa. A les nostres comarques, la paralització política del govern del carrer Cavallers de València posa en evidència la manca d'iniciatives serioses.